Esperem que l'event d'avui sigui un record molt especial per a tots nosaltres, ja que avui tanquem les portes d'una etapa molt llarga a les nostres vides. Un gran canvi ha tingut lloc dins de nosaltres. Una cosa semblant passa als nostres cors i a les nostres ments. No mentiria si diguera que avui és un gran goig haver arribat fins ací. Ho hem aconseguit. No obstant, una barreja de sentiments, alegria i tristesa ens envadeixen avui. Desitjar-vos bona sort en l'etapa que aneu a començar, tant si és universitària o en un cicle formatiu. Siga el que siga, feu-ho amb il·lusió, ja que vos farà grans persones. Aunque no te das cuenta, estoy contigo. Ens heu animat per lluitar contra l'inconformisme, compartint penes, alegries i fins i tot llàgrimes. Per no dir el fred i la calor de les aules. En las noches más tensas. Després de 6 anys, alguns de vosaltres dos, de conviure dia a dia amb tota la comunitat educativa del centre, pronte tindreu que marxar. La vida és així. Creixem, madurem i es convertim en persones adultes i hem de prendre un camí. La gran família que formem en el centre vos vam acollir i any darrere any, tots junts, hem aconseguit convertir-vos en persones adultes, respectuoses, treballadores i molt preparades. No resistas, tú no te rindas. Cuando caigas, mi mano y yo te daré. Ha sigut un any on ens hem emplenat de coneixements, on ens hem posat a prova en tots els àmbits. Hem anat fent camí, un camí que cadascun de nosaltres ens portarà a un lloc. Hem escrit les últimes pàgines d'una molt bona història i a partir de setembre en començaran de noves. Fer referència en especial al meu i nostre grupet, conegut com les d'Aielo, gràcies a les quals he risc fins fer-me mal les costelles a patis, fins i tot després de 7 hores de classes infinites duraderes. No és d'on ets, sinó d'on formes part, i sóc membre d'un grup magnífic rialler, actiu i imparable. De persones lluitadores... Hem fallat, però el més important és que hem sabut reaccionar. No ens hem donat per vençuts. Hem lluitat a pesar de les adversitats, i per això estem avui ací, perquè ens ho meresquem. Els pares també us donen les gràcies, que segur que més d'un plor o rabieta heu tingut que aguantar. Però espereu-se, que encara queda la pau. I allà estàvem, 13 persones que havíem decidit continuar el que l'únic professor de llatí i grec anomenava el Titanic. Els supervivents, els passatgers del batxillerat humanístic. Un camí difícil començava. Una nova llengua amb un abecedari completament diferent se'ns venia damunt. Uns vers completament indescifrables i paraules soltes que no sabien com enllaçar. En llatí, faules que semblaven impossibles de traduir i l'emperador César, que estava esperant-nos el curs següent. A tu lado, en las noches... Estic segura que tots els alumnes que estem així presents hem sentit la frase «Xiquets, estem en batxiller, això no és quin de l'ESO, heu d'esforçar-vos més», ja que és el motiu principal pel qual estem així reunits, perquè ens hem tret 6è de l'ESO. Bueno, estem ací per a posar aquest punt final tan desitjat al batxillerat i començar una nova etapa. Millor dit, punt, punt i a part, perquè recordeu que l'any que ve podrem quedar per a fer-se cerveses i sobretot per anar a la biblioteca. Gràcies. Amilo, with the shape of you, we push a pull like a magnet to... Marina, si aquesta cançó és la que es posa el nostre tutor? Sí, és la cançó que sonava a les classes d'anglès de Javi. It's true. Javi, thanks for teaching us English. You are the best tutor ever.